vaig els caminars, pels carrers i les places del lloc on em vaig criar, i em torna a despertar aquell vell campanar i el soroll de les traques, muixerangues i gegants, les velles cançons, les noves emocions, el 25 d'abril construint les il·lusions, la vida dins els punys, la lluita dins la pell i les ganes de viure de la meua gent.